y la hierba de pulior. Pero aquí va a pasar un cargol que quería veure surt al sol. Però el sol estava molt lluny. I llavors va arrossegant-se 7 dies i 7 nits. I llavors li va fer mal de ventre. I decidia que se va hacer una sopeta con la hierba de pulior. I va intentar arrancar i arrancar, però no podia arrancar. Per aquí va passar una granota. Cargol, què fas aquí tan enfeinat? No puc arrencar l'herba de pulior. I diu la granota, oh, com que veig que no pots, jo t'ajudaré. I arrencava, però no podia. Per aquí va passar un escarbat. Gran, què feu aquí tan enfeinat? Van cantar la granota i el cargol. Ajudem al cargol a arrencar l'herba. Ajudem al cargol a arrencar l'herba de pulior. Ha agafat un mal de ventre, anant a veure. Ha agafat un mal de ventre, anant a veure tant surt al sol. I diu l'escarbat, com que veig que no podeu, jo us ajudaré. I arrencava, que no podia. Per aquí va passar un esquirol. Què feu aquí tan enfeinats? Van cantar tots. Ajudem al cargol a arrencar l'herba. Ajudem al cargol a arrencar l'herba de pulior. Ha agafat un mal de ventre, anant a veure. Ha agafat un mal de ventre, anant a veure tant surt al sol. I diu l'esquirol, com que veig que no podeu, jo us ajudaré. I estiraven, però no van aconseguir. Per aquí va passar un conillet. Què feu aquí tan enfeinats? Pregunto el conillet. I van cantar tots 4. Ajudem al cargol a arrencar l'herba. Ajudem al cargol a arrencar l'herba de pulior. Ha agafat un mal de ventre, anant a veure. Ha agafat un mal de ventre, anant a veure tant surt al sol. Com que veig que no podeu, jo us ajudaré. El conill s'agafava esquirol, escarbat a la granota al cargol i cargol a la hierba de pulior. I per aquí va passar un gat, molt elegant. Miau. Què feu aquí tan enfeinats? I les 5 van cantar
l'herba de poliol. Ha agafat un mal de ventre, anant a veure, anant a veure. Ha agafat un mal de ventre, anant a veure, en surt el sol. Com que veig que no podeu, jo us ajudaré. El gat s'agafava el conill a l'esquirol a l'escarbat a la granota, al cargol i el cargol a les hierbes de poliol. Per aquí va passar un ase. Què feu aquí tan enfeinat? I les 6 van cantar. Ajudem al cargol, arrenca l'herba. Ajudem al cargol, arrenca l'herba de poliol. Ha agafat un mal de ventre, anant a veure. Ha agafat un mal de ventre, anant a veure, en surt el sol. Com que veig que no podeu, jo us ajudaré. I estiraven, però no podien arrencar l'herba de poliol. I per aquí va passar un bou. Què feu aquí tan enfeinat? Van cantar. I les 9, no? Les 9 van cantar. 8, ¿no? Les 8. A ver, conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sí, els 7 van cantar. Els 7 van cantar. Ajudem al cargol, arrenca l'herba. Ajudem al cargol, arrenca l'herba de poliol. Ha agafat un mal de ventre, anant a veure. Ha agafat un mal de ventre, anant a veure, en surt el sol. I el pou va dir, com que veig que no podeu, jo us ajudaré. El bou s'agafava a l'ase, l'ase s'agafava al gat, el gat s'agafava al conill, el conill s'agafava a l'esquirol, l'esquirol s'agafava a l'escarbat s'agafava la granota s'agafava al cargol i el cargol s'agafava la hierba de poliol. I arrencaven que arrencaven, que tots van caure, tots. Van caure, tots. I van aconseguir arrencar l'herba de poliol. Van conseguir arrencar l'herba de poliol. I el cargol se va fer una sopeta. I què va passar amb el gat? I tots van caure de risa. I el cargol ja no l'havia mal de ventre. I el gat Es va quedar de peu. Se va quedar de peu. I vet aquí un cargol, vet aquí la hierba de poliol, que aquest conte s'ha acabat. Dale like, suscribiros y compartirlo con todos vuestros amigos. Adiós.